Catalunya hi podem trobar 4 Montesquius: a l'Urgell, a Osona, a la Vall d'Age, a la Noguera, i al Pallars Jussà. Només un, el d'Osona, està poblat actualment. També a la Catalunya Nord n'hi podem trobar un. El nostre recorregut es centra en el del Pallars Jussà, al municipi d'Isona, Conca Dellà, amb les coordenades que apareixen a la pantalla. Hi ha diverses rutes per arribar a Montesquiu. Podem sortir de Tremp per la C1412 en direcció a Isona i ens desviem a Orcau per la local L5112. Entrarem a Orcau tot passant pels carrerons estrets, on es respira un aire acollidor i, si voleu, amb un cert regust medieval. Quan estem acabant de pujar el coll d'Orcau, trobarem un repetidor, on podem contemplar a la nostra esquena el castell d'aquesta localitat. Acabarem de coronar el coll d'Orcau i amb els ulls cap al nord-oest ja es perfila el poble de Montesquiu. Al fons, el llac i els Pirineus. A la dreta podem veure el camí que hi portava antigament i que ara és una ruta per fer amb bicicleta de muntanya o també a peu. Tot serpentejant pel mig dels pins, anem baixant, sempre sense perdre la vista del poble i la del llac de Sant Antoni. També podem arribar per la Pobla de Segur, per la C13. Des de la Pobla, agafem la carretera que porta a Aramunt. Pel camí, trobem la Font de la O. Al cap de pocs minuts, ja apareix 2 desviaments, un per anar a Tremp i l'altre que ens porta a Montesquiu, des del qual ja podem divisar el poble. Per tornar, podem escollir el camí que voreja el pantà, durant el qual tenim la possibilitat d'admirar el mirador esplèndid. Si continuem pel mateix camí, sortirem a la C13, després de passar pel damunt del canal de Gavet. El terme Mont designa un indret poc elevat, potser precedit per una petita fortalesa. L'adjectiu esquiu significa esquerp, salvatge. Així doncs, podríem estar parlant d'un petit turó escarpat, de difícil accés. Montesquiu està situat a 715 metres d'altitud. Montesquiu va pertànyer al municipi d'Orcau i ara és del d'Isona, Conca Dellà. A l'any 1100, aquesta comarca estava molt poblada, al contrari del Segrià i la muntanya. El Pallars tenia el centre econòmic a Tremp. En aquell temps era una zona rica, en expansió. Pel Montsec feia frontera amb l'Islam. Després d'algunes petites escaramusses amb els diferents comtats limítrof, el comtat del Pallars es va consolidar cap al 1714, com es veu en un mapa de l'època.
Sembla que cap al segle XII es va començar la construcció de la capella de Montesquiu, tot i que fins al 1758 no es té constància del poble. La capella és un edifici romànic d'una sola nau, acabat amb campanar de 2 ullals, coberta amb arc de canó i capçada a llevant per un absis semicircular. La porta amb un arc de mitja punta de pedra tosca. Aquest poble, que va créixer fins a arribar al 1880 a un total de 106 ànimes, tal com es solia dir en aquella època. A partir d'aquest any, la població va anar minvant. Les causes d'aquest despoblament podrien ser diverses i es devien anar succeint al llarg dels anys. La construcció del pantà, la guerra i l'abandonament de les zones rurals. Podíem fer estudiar els fills que teníem allí, sense carreteres, sense res. Han sigut uns pobrets de mi, pastors, i ara els tinc molt ben col·locats a tots. El despoblament fou total i definitiu entre els anys 1960 al 1966. Anàvem a col·legi i mos seguíem un corderet i quan sortíem de col·legi al recreu el corder jugàvem amb nosaltres i érem molt feliços perquè no mos faltava res. Però després de grans vam veure que allò no podia ser estar allà. Necessitàvem més col·legi i necessitàvem aprendre i el meu pare va decidir marxar d'allí. Llavors jo, per exemple, em vaig dedicar a l'hostaleria amb la part dels meus germans, que érem 5, i de l'edat de 18 anys vaig marxar d'allà i tota la vida m'he dedicat a l'hostaleria. Sosterris o sotterres, la mateixa etimologia d'aquest topònim, fa referència a un poblat que se situava sota terra. Hi havia un poblat torgolític que, segons els experts, fou un dels més importants d'Europa. Els trogolites treballaven la pedra a Montesquiu. Es creu que hi havia un dolmen, doncs estem parlant d'un lloc sagrat pels druides. Era un lloc natural i estratègic de pas entre els dos pallars. S'hi han trobat també destrals de pedra polida i ceràmica feta a mà. Als voltants del 1050 es té constància d'una capella romànica bizantina dedicada a Santa Maria. Va ser una iniciativa dels comtes del Pallars que era bastant habitual la construcció d'una capella al mateix lloc, on estava el poblat trogolític. Aquí veiem una mostra a Oronès, a la Noguera. El comte Arnau va donar als hospitalaris el castell i la vila. La capella estava habitada per un prior de l'ordre dels hospitalaris de Sant Joan de Jerusalem. Aquests eren una branca dels templers. Una ordre que ajudava als peregrins. Es distingeix per la creu blanca, sobre fons roig o negre. A l'any 1532, el comanador Gaspar Ferrer parla de la capella que estava voltada amb parets de pedra i argamassa. Al 1830, Sosterris tenia 7 famílies.
a causa de la disminució de la població, van ser trasladades a Palau de Noguera. A l'any 1833, quan Sosterris va canviar de nom per a dir-se Sant Antoni, ja estava abandonada. Els ornaments i les campanes foren trasladades també a Palau de Noguera. De tota manera, la imatge de Sant Antoni fou destruïda per la Guerra Civil del 1936. Aquí tenim l'escola, que als anys 50 va arribar a tindre un total de 10 nens. Era una companyera, Josep Bertran, un altre company, i els meus germans eren els que omplenàvem l'escola, perquè ja érem 4 o 5. I bueno, la senyoreta, hi havia una senyoreta per natres, i mos ensenyaven el mínim allí, no mos ensenyaven gaire. Una mestra de Lleida, al col·legi que pujava de Lleida, i la tenien allí molt amargada perquè allò era molt solitari. Durant molts anys, el pagès ha intentat guanyar terreny al bosc per fer terra cultivable. Es desbrossaven terres ermes i es feien parets de contenció, de manera que quedaven petits bancals que reunien l'aigua de pluja. Aquestes parets reben el nom de marges. La majoria de les cases estan construïdes sobre la penya, la mateixa pedra que treballaven els nostres avantpassats. Mentrestant, les parets van caent lentament, sense que el temps ho pugui aturar. L'església és un dels edificis més ben conservats del poble. Aquí podem veure l'ossera. Com diu la paraula, era on es posava els restes dels difunts. Era costum de construir l'ossera sota terra i al mig de l'església. El cementiri és al costat de l'església i encara hi podem veure algunes creus que algú s'ha afanyat a netejar i conservar. La casa de Jan Antoni, que fou alcalde pedani durant molt temps, és una de les cases teulades i que encara s'hi pot entrar. Consta de 3 plantes. No era gaire corrent en l'àmbit rural d'aquell temps. Aquí podem veure a Jan Antoni, acompanyat d'un veí. I la mateixa casa uns anys més tard, on veiem que les claus de volta encara aguanten. A ponent hi podem veure l'ermita de Sant Cerni. També es pot veure la Pobla de Segur, Salàs de Pallars, Puig de l'Anell, Aramunt Nou, els Pirineus i tot això dominant per la muntanya de Sant Corneli. Quan volíem fer festa el diumenge no teníem música, no teníem res, teníem una gramola d'aquestes que roden, amb un d'això, roden. I amb allò podíem fer música i el meu pare m'ensenyava a ballar, perquè jo ja era una noieta i no m'ensenyava ningú a ballar. I a mi m'agradava la música, però no tenia música. Després va vindre la ràdio sí, va i poder sentir novel·les i bueno,
una vida diferent totalment de la d'ara, totalment. Al terme hi podem trobar un monument natural, catalogat per la Generalitat de Catalunya com a arbres monumentals. És l'Alzina de Pelleu. Està situada a pocs metres del Roc del Neret. L'alzina és mil·lenària i conten que els dies de pluja pot abrigar un ramat de 50 ovelles. Pascual Madoz Ibáñez, autor al 1848 del Diccionario Estadístico Histórico, diu de Montesquieu: con ayuntamiento en la provincia de Lérida, a 49 horas, partida judicial de Trem, diócesis de la Seu de Urgel, a 45 horas. Está situado en una vertiente superior de un monte con buena ventilación y clima frío. Consta de 48 casas reunidas, iglesia parroquial, San Saturnino, y cuyo párroco perpetuo y de término lo sirve un cura párroco. Una capilla dedicada a San José, cementerio antiguo a la parroquia. El terreno es montañoso, flojo y árido, y se cultivan como unos 500 jornales, que se riegan con el agua de la fuente de Aramunt, que toman en aquel término por una pequeña acequia. Los caminos son de herradura para la comunicación con los pueblos. La población era de 43 vecinos i 79 almes. També parle que es cultivava blat, oli, patates, verdures i llegums, cria de bestiar, ovelles i cabres. Hi havia abundant caça de perdius, llebres, conills i força pesca de truites i barbs. Recordo més puntuals són les visites del capellà, del mossèn i del metge. La visita del metge era un aconteciment, no era una visita de metge. Venia el metge, el psicòleg, l'amic. Quan havia fet la visita, jo recordo que es posaven amb el meu pare, esmorzaven o dinaven o fent la gran xerrada, els seus consells, la seva tertúlia allí. O sigui que jo considero que un metge tenia que disposava fer més de psicòleg que de metge, i s'esperava amb alegria, era una visita diferent. I el diumenge que ens tocava missa també era un altre aconteciment. Recordo que el meu germà gran anava a buscar el mossèn, anava a buscar a Orcau, i anava amb una somereta o amb una mula, perquè hi havia uns 3/4 d'hora o mitja hora de camí.
i baixaven, i també anàvem tots, ens vestíem tots de diumenge, anàvem tots a missa, fèiem la nostra comunió, i també després la tertúlia amb el mossèn. Eren dos dels aconteciments que jo recordo. L'arribada dels topògrafs, de la coneguda popularment com la canadenca, al novembre del 1911, va suposar un fort impacte per la comarca. D'una banda, va implicar un sobtat augment de la població, gràcies a la necessitat de mà d'obra. D'altra banda, la pèrdua de molta terra fèrtil, Salàs de Pallars, Aramunt i Montesquiu, foren els més perjudicats. Malgrat això, com podem comprovar, hi va haver compensacions, una de les quals fou disposar d'energia elèctrica gratuïta. Actualment es disfruta dels atractius turístics de la presa i de zones de regadiu. Quan van fer el pantà de Sant Antoni, teníem moltes terres, una horta molt preciosa al que era el pantano. I els meus antepassats colliven cànem i tot allí. I molta verdura i molt tips. Però com que hi havia tan mala fe pel món, per un afany els hi van fer vendre i els hi van deixar al secar i a la misèria. A la suma misèria es van quedar. No teníem ni hort. La presa va tardar 106 dies en omplir-se. Els records populars conten que un veí va quedar envoltat per les aigües per la seva resistència a abandonar les serres. Després, va poder ser rescatat en barca. Aquí veiem uns búnquers que es van construir per protegir la presa. Era un punt estratègic de la Guerra Civil. Ja es va utilitzar a l'obrir les comportes per fer pujar el nivell de Noguera i fer danys a l'enemic. La construcció de la presa, una de les més grans d'Europa en aquella època, amb capacitat amb 205 hectòmetres cúbics, fou un fet decisiu per la comarca, ja que va comportar que quedessin anegades per l'aigua la majoria de les terres de regadiu. Molt ric, perquè a baix, on hi ha el llac de Sant Antoni, hi havia l'horta de Montesquiu. I havia sentit dir el meu padrí i el meu pare que havien plorat perquè els havien pres per fer el pantano, cosa que no van cobrar res ells a prendre'ls això. Però es van quedar sense poder tindre hort, ni collir cols, ni patates, ni tomates. Havien de fer a dalt amb porcions petites, amb una font, quan allí té tot de rec. Van prendre-s'hi tot el regadiu. I bueno, llavors va passar a ser un poble no tan ric com era abans. Frederick Pearson era el cap de la canadenca. Després de la construcció de la presa, va perdre la vida en un vaixell, el Lusitania, esfonsat en la Primera Guerra Mundial. Un petit monument que hi ha a la presa commemora la seva tasca. Així mateix, els trampolins l'han volgut recordar posant el seu nom a la Rambla de la ciutat.
carrers encara ens mostren, entre la vegetació, com era el poble. Podem veure com era l'església, amb les campanes preparades per sonar. Amb el pas del temps, les campanes foren espoliades. Una fotografia on encara s'endevinen cases habitades. En aquesta altra fotografia del mateix any veiem la vida que se respirava, amb els ametllers florits. La font, ara seca, pel desús o per la sequera, i el safareig, eren una de les zones més visitades per les dones del poble. Els enginys per sobreviure són evidents. Aquí veiem com recolliven l'aigua de pluja per després aprofitar-la pels animals o per rentar. I tu havíem d'anar a buscar l'aigua a la font amb un ruc, amb unes encantres al costat, i havíem d'anar fins a la font en plenar els càntirs. Després el meu pare va decidir fer una cisterna dalt a la casa i llavors ploïa i teníem aigua. I mira, així mos va fer un lavabo, mos va fer un bany amb la cisterna i vam fer la casa una mica més decenta. Però que la vida d'ara amb la de llavors totalment diferent, precisament. Pel que fa a la vegetació, es tracta d'una zona rica amb alzines i roures, i a les parts més obagues el pi roig. Com a sotabosc podem trobar l'alzavina, el boix i la boixarola. Anaven a pasturar a Sant Corneli, estaven molt maques. I teníem 7 cavalls, 7 cavalleries per a fer els quehaceres de la terra, perquè no hi havia tractors, ni hi havia res, ni carretera, i els del pantà no mos havien promès que tindríem carretera amb el que havien pres de l'horta. Normalment hi havia diversos trulls. Eren pous per contindre aigua. Quan aquests pous estaven més ben revestits, amb pedra natural, polida, poc porosa, per no absorbir els líquids, contenien vi o oli. Solien estar sota terra per a una millor conservació del producte. Al poble hi havia 2 molins, un de Cal Andreu i un de Cal Jan Antoni. Aquest està bastant més ben conservat, ja que gràcies a les grans dimensions de les peces ha pogut evitar el sotrac de l'espoli. El procés de producció de l'oli era: primer les olives passaven per la pedra del molí i després a les emburnes, on es prensava fins que sortia l'oli i ja es podia posar al recipient o encantres. Cada encantre podia contenir un oli diferent, segons el seu grau. El treball més dur en aquest procés el feien els animals, en aquest cas els rucs, que s'encarregaven de fer rodar les moles del molí per prensar les olives. A més,
També venien del tros amb les aubardes carregades d'aquest fruit mil·lenari i també de raïm per a fer el vi i els altres fruits del seu conreu. És per això que els rucs eren un dels béns més preuats dels pagesos de l'època. Pare era un home molt espavilat. Tenia molts olivers i feia molt oli. Es va posar una premsa d'oli i es feia l'oli ell, que en collia molt, un oli molt bo, i hi havia un engranatge rodant i amb un ruc donaven les voltes i teníem oli allà i anàvem a fer torrades allí amb oli i vi bo. I bueno, el meu germà era petit, el gran, era petitó, va ficar el dit a l'engranatge i es va tallar el dit. Bueno, és que coses, em va passar moltes. La infància va ser una mica bonica, contenta, però diferent. També tenia les seues penes. El molí encara està conservat. L'era es troba en bastant bon estat de conservació. Aquí podem veure les cavallades, que aguanten encara, amb la construcció típica de la muntanya, orientada sempre cara al sol. Aquí podem veure un segell del poble del 1830 i escrits també del mateix any. Al segell veiem que consta d'una N al revés i les U en forma de V baixa. Es creu que és català antic. Unes ratlles amb una creu damunt simula un campanar d'una església. A Sant Corneli, la muntanya majestuosa que observa el poble, s'hi van produir combats per la guerra. Fou una etapa molt tràgica. Els republicans eren una part de la Quinta del Biberó, que també van estar al merengue de Camarasa. Eren nois de la Quinta del 1941. Tenien uns 18-19 anys i sense cap mena d'experiència. Que les van passar molt negres l'any 36. Érem a 200 metres de les trinxeres de Franco i vam patir molt, molt. Jo era molt jove i vaig patir molt, vaig passar tota la joventut ben amarga amb la guerra. 9 mesos allí a 200 metres de les trinxeres. Se venien tot l'exèrcit a subministrar oli del que havíem collit d'altres. Va durar 9 mesos que els hi van fer el gasto a la cuina de l'oli i me'l pagaven a 3 perles el litro. Això era un abandono llavors, però anem a aquells temps que era així la vida. I a vegades jo tenia el sopar fet per la família i els militars, com que ho trobaven més bo de casa, se mos ho menjaven tot. I havia de tornar a fer sopar. Van llançar una ofensiva a Sant Corneli, on estaven els nacionals. Tropes de Merilla de la 15a divisió els esperaven. Diuen que en una nit es va fer un camí entre la herba de tants soldats que passaven. En una nit, un batalló de 700 soldats sol quedaren 27. Els comandaments foren afusellats al cementiri de Trem. Les nombroses trinxeres que es van escapar, els soldats, parlen de la duresa de la batalla. Una creu aixecada per nacionals en honor als caiguts, ara en molt mal estat, rememora la cruesa d'un enfrontament inútil. La gent del poble recorda que durant tota una nit l'artilleria va bombardejar la muntanya. Els veïns
fidels i muts testimonis d'aquell moment, encara no han pogut oblidar el soroll que feien les bombes al passar per damunt del poble. A baix al poble de Pondranell hi havia una església i els pobres nens, com que no teníem a què jugar, on vam anar d'excursió allà al poble de Pondranell, a l'església. Hi havia un forat i tots els nens estàvem jugant a tirar pedres al forat. I a veure qui podia tocar el pot, que diuen. Hi havia un pot a baix. A veure qui tocarà el pot, a veure qui tocarà l'altre pot. I tots els nens vam tirar rocs i ningú va tocar cap pot. Jo penso que va ser un àngel de la guarda que mos va guardar. No eren pots, eren bombes. Vull dir que hem viscut una postguerra, que hi havia molta cosa, molt perill, però vam sortir forts i valents tots. D'aquella en vam sortir, perquè aquella tarda havíem de morir, tots els nens havíem de morir allí, però no vam morir. Si mirem a ponent, podem veure l'ermita de Sant Cerni. Al seu interior encara es conserva un mural policromat, probablement amb pintura al tremp. És d'estil barroc, possiblement a finals del segle XVII. Es tracta de pintures decoratives de caire floral, ubicades en la part frontal de l'altar i volutes en la part frontal interior de la fornícula, on devia haver la imatge principal, que segurament era una escultura ara desapareguda. A cada banda de la fornícula hi ha la imatge d'un personatge. Es tracta de Sant Pere, que porta les claus, i Sant Pau, que porta una espasa. Voreja el conjunt una sanefa decorativa pintada amb l'arc triomfal. La pintura es troba en un estat de degradació relativament avançada, tot i que les condicions que es troba podrien afavorir que estigués pitjor. Miquel Boyero fou un pintor que va fer diverses pintures del poble. Aquí en podem veure una. Era el 25 de maig i venien tots els de Bastús, d'Orcal i Sant Romà, Soterranya, i veníem allí i fèiem un ballet, matàvem molts corders i menjàvem molt bé. Com era costum, a tot l'àmbit rural, la producció de vinya per la posterior producció de vi. Després del pas de la filoxera, a partir dels anys 1880, que va ser devastador pel poble, com a tota Catalunya, van poder superar-la i van tornar a plantar la vinya. Els esplendors del poble ja comptaven numerosos cellers de vi, i les cases on tenien celler eren Casa Sant Antoni, Casa Pajà, Casa Andreu, la Rectoria, Casa Rector, Casa Cerni, Casa Companyo, Casa Cadriaire i Casa Casasses. Que recordo amb molt carinyo eren les tertúlies que es feien a la nit. A la nit, després del sopar, ens n'anàvem, la nostra sala de tele era una antesala que teníem, que hi havia un foc a terra molt gran, que precisament aquell foc a terra el va fer el meu pare, el va dissenyar el meu pare, que era molt inventor a la seva manera. Va fer d'unes planxes de la guerra, va posar-los a terra i donaven molta calor. Hi havia uns encenalls de cobre que allí feien la sopa, o sigui, feien tot el d'olla, ho feia allí a la meva mare al foc a terra. I a la nit ens posàvem al redador d'aquella planxa, a l'hivern, amb els peus allí, i ens donava una caloreta molt agradable, i allí fèiem la nostra tertúlia.
tota la família i tots els llogats que teníem. Hi havia un pastor i hi havia 3 o 4 mossos que es cuidaven de la terra. I cada nit allí explicaven les seues històries. A mi m'encantava escoltar tot això, perquè era el ratet de relax i de tertúlia familiar amb tota la gent. Parlaven de les labors del camp, i després feien les històries que vulgarment se'n diuen les històries de vora el foc, no? I a mi, com he dit abans, m'agradaven.